Per arribar fins aquí, acabem de passar per davant de la portalada que té escrita la data més antiga de Porrera, 1603. No és la casa més antiga, doncs les cases de Porrera van ser cremades i enderrocades en més d'una ocasió. Davant vostre podeu observar el rellotge de sol declinant al portal. És el més espectacular de la ruta de rellotges de sol de Porrera i està catalogat com un dels més importants de tot Catalunya. Va ser fet per Jaume Asens i Simó. Està pintat al tremp i orientat cap al sud-est. Data del 1858 i es va restaurar el 1995. És un rellotge jeroglífic. Com veureu, hi té escrita una endivinalla i es tracta de desxifrar quin dia del mes el sol entra a la corresponent casa del zodíac. És un rellotge espectacular que pot mesurar el temps de 60 formes diferents. Tot i que el Tom no hi passa pel davant mateix, carrer avall podeu trobar una botiga de queviures molt autèntica, que encara manté la fusteria de temps passats. Si mireu al carrer de sota de la barana, veureu el cafè antic, que data de l'any 1877, i tot i que s'hi han fet diverses reformes, conserva el regust antic. En Llach li dedica una cançó al seu disc Montporrera, que va composar juntament amb el poeta Miquel Martí i Pol. Per anar al proper codi, cal passar per davant del cafè antic, deixar a mà dreta l'abeurador i enfilar pel carrer cap al nord durant uns metres.